Hem vingut aquesta tarda aquí a parlar amb els dos sindicats majoritaris de les comarques, amb comissions, amb UGT, perquè per nosaltres un dels elements essencials que hem de plantejar en aquesta campanya és el tema del treball. Des de la perspectiva política, nosaltres entenem que el treball, que és un dret que està en la Constitució espanyola i que és un dret i per tant vol dir que no és ni un privilegi ni és caritat, si està a la Constitució i és un dret, és perquè els governs s'obliguen, generen un deure per ells, que és el deure de procurar que aquest dret es pugui exercir i, per tant, que la gent tingui treball. Esclar, el que volíem saber és si això, des de la perspectiva sindical, s'havia treballat d'aquesta manera o no, si s'havien posat tots els elements necessaris i, en qualsevol cas, quins són els elements que caldria posar perquè es pogués exercir aquest dret, perquè creiem que és el que ens fa falta més a les nostres comarques en aquest moment. Hem coincidit en que no s'ha fet prou, en que els governs no estan exercint el seu deure de generar el treball, que ho deixen en mans de l'empresari. A veure, l'empresari és evident que és el que ha de contractar, però qui ha de fer les polítiques de treball són els governs. I per tant el que troben a faltar és una autèntica, per exemple, una autèntica política industrial. No hi ha política industrial, no hi ha un mapa industrial, no hi ha una previsió de quines són les empreses que val la pena donar els incentius perquè mantinguin els llocs de treball i quines són les empreses de futur que valdrà la pena que nosaltres hi posem diners, hi posem esforços per poder-les crear. No hi ha aquesta política industrial. Però també ens han parlat d'un altre tema, que és la responsabilitat social de les empreses. Es troben amb molt poques empreses que pensin més enllà del que són diners. Del que són diners, i aquest és un problema greu. Amb això hem coincidit totalment i creiem que val la pena dedicar-hi un gran esforç, perquè nosaltres tenim propostes concretes per poder elaborar un mapa de llocs de treball que es poden crear a partir de l'economia verda, per exemple, a partir d'un nou concepte d'energia, a partir de treballs relacionats amb serveis socials. Tenim tota una sèrie de propostes, ara això sí, ens cal per poder generar aquests llocs de treball, tal com han fet els països avançats, tal com estan fent els països que se'n surten de la crisi, que és una fiscalitat correcta. Amb aquesta fiscalitat correcta, amb aquests ingressos, generem llocs de treball. Aquesta és la clau. El dèficit, això són entelèquies.